Si saps el plaer, no estalvis el bes, que el gos de mà no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre els llavis que l'amor perdura. No besis, no, com esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans, sense altre fruit que l'oreja t'agalta? Deixa't besar, i en el pit, a les mans, a mano amada, la copa ben alta. Quan besis, beu, curi el beure el temor. Ves en el coll, la més vella contrada. Deixa't besar, i si et quedava enyor, besa de nou, que la vida és contada. Joan Salvat Papasseit.